Joan Maria Esteban Marquillas, personalitat prou coneguda en l'àmbit científic de l'economia, va tenir la llicenciatura en Ciències Econòmiques a la Universitat de Barcelona l'any 67, va obtenir el doctorat a la Universitat Autònoma l'any 73 i després també l'any 1988 a la Universitat d'Oxford. Això és el seu currículum acadèmic, però el seu currículum com a professor és llarguíssim. Va entrar, bueno, primer abans de ser professor, va treballar en el servei de 4 anys, oi? En el servei d'estudis del Banc a Barcelona del Banc Urquijo, un lloc on, de formació molt bona pels economistes d'aquella època. Després va entrar de professor ajudant a la Universitat de Barcelona i després quasi sempre ha estat a la Universitat Autònoma de Barcelona, mentre que últimament està a la Universitat Pompeu Fabra. I el Consell, bueno, també és investigador de l'Institut d'Anàlisi Econòmica del Consell Superior d'Investigacions Científiques. El seu currículum, bueno, veieu, són 7 o 8 planes plenes de referències, distincions que ha rebut, càrrecs que ha ocupat, articles que ha publicat, llibres que ha publicat, etc. Bueno, evidentment no us el llegeixo perquè llavors no deixaríem temps per la seva ponència. Estem interessats en escoltar-lo, per tant jo aquí acabo, i Joan Maria, en primer lloc et vull donar molt les gràcies, perquè no va trigar ni 5 segons a contestar-me que sí, que amb molt de gust vindria a fer la conferència. L'Antoni Montserrat em va preparar el camí i després en Joan Maria va dir que sí. Per tant, moltíssimes gràcies, Joan Maria. Tens tu la paraula i t'escoltarem amb interès. I el que no ens quedi clar, ja saps que després t'ho preguntarem o farem els comentaris si no ens semblen bé. Doncs això és una línia de treball que he desenvolupat al llarg de la primera publicació de l'any 94 amb en Debrais Rey, està a la Universitat de Nova York, i ara darrerament també la Laura Mayoral. I aleshores hem treballat sobretot sobre determinants de conflicte social. Encara seguirem i tenim encara moltes coses per fer i escriure. I aleshores, doncs, això és un tema que ara últimament atrau molt d'interès. I abans estava explicant una anècdota de que el primer treball a l'any 94, que dels que algú us en parlaré, sobre la idea de polarització i mesurar la polarització d'una societat. I després vam fer un primer model, bueno, això de la polarització vol dir que hi haurà més conflictivitat social, vam fer un primer model complex, utilitzant teoria de jocs, sobre conflictivitat social, el vam enviar a la mateixa revista, Econometria, era el número 1 pels economistes, llavors l'editor ens el va retornar i ens va dir, bueno, és que jo m'he llegit aquest article i he pensat, a veure, aquest tema és important, i llavors he mirat al meu voltant i he pensat, polarització, conflicte social, no em veig, no crec que sigui una cosa prou significativa com per publicar sobre això, i ens ho va retornar. Clar, avui en dia això es publica tot gairebé que massa, hi ha conferències cada 2x3, vinc d'una conferència sobre conflicte, passat demà vaig a una altra conferència sobre conflicte, d'aquí 5 dies vaig a una altra conferència sobre conflicte, o sigui que això ara està tot en plena marxa. I aleshores aquí el que faré és sintetitzar les principals idees. Tots aquests treballs són tècnicament molt complexes, hi ha molta matemàtica darrere, però ens la saltarem tota i miraré només a donar les intuïcions i les idees bàsiques que hi ha darrere. I aleshores, al llarg d'aquesta xerrada, el que faré serà cobrir diversos aspectes. Primer, us donaré una miqueta d'idea de què vol dir, quina magnitud té això de conflicte, quina significació té, si hi ha la conflictivitat social. Parlaré una miqueta de com podem captar i mesurar els antagonismes que hi ha dintre d'una societat. Tradicionalment sempre s'ha pensat
de que s'havia de lligar desigualtat econòmica i conflictivitat, i doncs aquí argumentaré que potser la desigualtat no és la manera més apropiada de captar la possibilitat que una societat entri en conflicte. I aleshores després parlaré sobre el paper de l'etnicitat en el conflicte social. Amb tot això ja vull fer un avís, amb això d'etnicitat el que vol dir és qualsevol altra forma d'estructurar-se els grups que no sigui per diferències econòmiques, per diferències de classe. Per tant, aquí inclou doncs, grups que es defineixen per la seva religió, per la seva llengua, també per les seves característiques, tot el que no és separació econòmica entre grups, en la literatura aquesta se li diu ètnic, no? Característiques ètniques. Després veurem, a veure, sota quines circumstàncies veurem més aviat conflictes de classe o conflictes ètnics, perquè, com us explicaré de seguida, de fet, la gran majoria de conflictes que estem veient, sobretot en els últims 30 o 40 anys, tots semblen que venen guiats per conflictes de tipus ètnic, més que conflicte econòmic, però llavors, ja veureu també en la primera part, diguem-ne, que llavors us diré què és el que hem fet, com hem contrastat empíricament les teories, com podem nosaltres respondre amb aquesta pregunta, a veure si realment són conflictes ètnics de debò o no, i després veurem les conductes estratègiques que poden haver dintre una societat per desviar conflictes de classe i transformar-los en conflictes de tipus ètnic, nacionalista, religiós. Finalment, parlem d'una cosa que està relacionada amb tot això, i és que, clar, tots veiem, no, que hi ha una gran preocupació internacional pels nivells tremendos, desorbitats de desigualtat que estan havent-hi, cada vegada més grans, i com veureu, de fet, doncs, hi ha comentaristes a la premsa americana, anglesa, diaris superconeguts, doncs, que ja parlen de lluita de classes, de la que ja s'ha obert la lluita de classes, i aleshores ha sortit aquest llibre del Piketty, que tothom allò s'ha visitat molt llegint el llibre aquest, ja comentarem, a mi no m'agrada, però bueno, ja ho comentarem, i aleshores aquí sota aquesta perspectiva, aleshores veurem què està passant amb la desigualtat en el món, i aleshores sí, d'aquí podem esperar que sorgeixi o torni a sorgir un conflicte de classes, cosa que semblava molt dissolta. O sigui que anem els temes un per un, i llavors el que deia és qualsevol pregunta, qualsevol cosa me la feu sobre la marxa, perquè fet al final és un rotllo i més val que les coses vagin aclarant de camí. Aleshores, primer, quants conflictes hi ha? No? Doncs, bueno, aquí... Oh, perdoneu. Aleshores, aquí, això és el nombre total de conflictes que estan oberts a cada any, i llavors, bueno, veiem que, per exemple, el màxim ha sigut períodes en què hi havia simultàniament més de 50 conflictes oberts. La part groga són conflictes petits, és a dir, de menys de 100 morts en l'any, i els altres són que hi ha hagut més de 100 morts. I aleshores d'aquí ja veiem una primera cosa, no? Vull dir, això, la quantitat de conflictes ha anat creixent, sembla que va arribar al cim, precisament gairebé amb el col·lapse de la Unió Soviètica, però sorprenentment després això ha seguit un nivell molt alt. O sigui, un nivell molt alt, inclús, fixeu-vos, més alt que els anys 60 i 50. No? O sigui que actualment, sense que es pugui dir de que això està emmascarant la lluita bipolar i tal, no, segueix havent-hi molts conflictes en el món. Això és sobre el tipus de conflictes que hi ha. No? L'àrea vermella són guerres civils. La part aquesta grisosa, això són els conflictes lligats al final del control colonial, no? D'imperi són les guerres d'independència i moviments d'independència. La groga és guerres internacionals i la negra és guerres civils que s'han internacionalitzat. O sigui que bàsicament estem parlant de guerres civils tot el rato. No? Hi ha molt... El pes de les guerres internacionals és molt petit comparat amb l'altre. Pues, finalment, dius, bueno, això, bueno, l'Àfrica està en guerra cada dia. No. Aquí veieu el groc, és Àsia i és el gruix de les conflictes civils. Àfrica comença a tenir-ne poc i ara, doncs, clar, té un pes tan important com Àsia, però molt de pes. La part negra és l'Orient Mitjà, després tenim la part blava és Europa, i la part quina és? M'he deixat, la negra és Orient Mitjà. Amb xifres, doncs és de 45, hi ha hagut 25 guerres internacionals, hi ha hagut de 3 a 8 milions de morts,
però hi ha hagut 240 guerres civils i han afectat a gairebé la meitat dels països que estan a les Nacions Unides. O sigui, no és que estic concentrat en pocs països, no, la meitat dels països que hi ha a les Nacions Unides han experimentat guerres civils. I després, doncs clar, la quantitat de morts, doncs... Perdona, això s'ha disparat. Això, no? I la, veiem que la... Bueno, n'hi ha 24 en marxa, de les, i més, 9 més guerres civils que estan internacionalitzades. La quantitat de morts, doncs veieu que és, no sé, com 5 vegades les que hi ha hagut a guerres internacionals. A més, doncs clar, hi ha tota la població civil que s'ha assassinat i n'era no combatent. De fet, sobre això ara estic a punt de publicar un article sobre el caràcter estratègic d'aquests assassinats en massa de població civil. I a més hi hem d'afegir doncs, que, per exemple, això ara, el 2014, hi havia 43 milions de persones desplaçades degut a guerres civils. I, per tant, el cost econòmic en vides de patiment de les guerres civils és descomunal, és enorme, una actitud importantíssima. I, de fet, el propi Banc Mundial, no, avui en dia ja veu que la principal causa de que els països no es desenvolupin és precisament les guerres civils, els conflictes civils, la inestabilitat dels governs que això causa. Aleshores, aquí hi ha dos aspectes que voldria subratllar del que hem vist. No? Primer és, bueno, si les guerres civils són tan destructives, com pot ser que n'hi hagi tantes? No? Com pot ser que no s'arribin a acords, no? Havent-hi el perill de tanta destrucció? I la segona és, tal com deia, que molts d'aquests conflictes apareixen com conflictes d'aspecte ètnic i llavors dius, bueno, per què n'hi ha? Per motius religiosos, per motius nacionalistes, per motius de diferències ètniques mateixes i en canvi no n'hi ha de classe. Miraré de contestar les dues preguntes a la xerrada. Aleshores, bueno, el primer és bueno, sobre això, què passa amb la classe social i els conflictes civils, no? I de fet, doncs, això durant almenys tota l'època en què una gran part de nosaltres ens vam educar, conflicte civil, guerra civil, volia dir conflicte de classe i ja està, i no només per nosaltres, tota la literatura de ciència política bàsicament entenia que era conflicte de classe i no ha sigut fins ja als anys 90 i la segona part dels 80, que hi ha dintre sobretot de ciència política, doncs hi ha hagut gent que ha començat a dir ei, espera, tu, que això sembla que és més aviat ètnic, i efectivament encara hi ha hagut, no sé, potser més de 100 treballs, sobretot a ciència política, això, molts van ser en els 70, 80, 90, mirant de lligar la desigualtat econòmica amb que hi hagués conflicte en aquell país, i els resultats han sigut espantosos. No, mai s'ha trobat cap relació estable entre desigualtat econòmica i la probabilitat que hi hagi conflicte en un país, fins al punt de que en els treballs que avui en dia es fan mirant d'explicar el fet de que hi hagi guerres civils degut a diversos factors, l'índex de Gini de desigualtat econòmica ni es posa, perquè ja se sap que no, mai s'ha trobat una relació sistemàtica entre la desigualtat econòmica, almenys tal com està captada per l'índex de Gini i conflicte social. I llavors això clar, ha portat a dir, ostres, espera, potser no estem mirant la cosa adequada, i el primer que ens vam preguntar és, bueno, potser la desigualtat econòmica no és el concepte més adequat. I aleshores ara farem aquí un petit parèntesi sobre això que els deia abans, de dir, bueno, llavors, no pot ser que hi hagin pobres i rics i tal, això no pot tenir cap capacitat explicatòria de conflicte. I llavors potser el que està passant és que estem mirant en la direcció errònia i estem calculant una cosa com que ens pugui indicar el conflicte i no és el que hauríem de calcular. I aleshores, el que ha passat és que, clar, tradicionalment sempre s'ha tingut en el cap el concepte de desigualtat econòmica, com, tal com per exemple està mesurada pel famós índex de Gini, però n'hi ha molt d'altres. I aleshores, clar, el que és interessant és primer parar amb aquest criteri que és més general i que de fet és un criteri que satisfan tots els índexos que s'estan utilitzant de desigualtat, també la variança, en fi, tots els índexos que s'utilitzen, que és el que se'n diu el principi de les transferències progressives. Això és una cosa que se li va ocórrer al Pigou i d'una altra que es diu Dalton l'any 1920,
i des de llavors ha seguit en ell i ha tingut una influència fortíssima sobre la literatura de com mesurar la desigualtat. Aquest principi diu que simplement si agafem diners d'una persona i li transferim a algú que és més pobre, això ha de reduir la desigualtat. I efectivament, tots els índexs aquests satisfan aquesta propietat i pels que coneixeu què és això de la corba de Lorentz per descriure una distribució de renda, doncs si fas aquesta transferència efectivament generes una nova corba de Lorentz que passa per sobre de l'anterior i per tant vol dir que hi ha menys desigualtat que l'anterior. Per tant, el que estem fent és, per exemple, si tenim una distribució com aquestes, doncs seria com canviar de la negra a la blava, no? Perquè estaríem traient diners de les rentes més altes, en aquest cas, no? I per tant a la nova distribució hi hauria molta menys gent amb rentes altes i els passaríem aquí a la gent més pobra i per tant a la nova distribució hi haurien menys pobres i estaria per tant tothom concentrat al voltant de les rentes mitges, no? Ara bé, aquest criteri no ens diu que necessàriament s'hagi de treure de diners dels més rics i donar-los als més pobres. Simplement diu, si traiem d'algú, li donem a algú més pobre. I llavors, dius, bueno, ara imaginem que fem el següent. Agafem i dic, mira, ara redistribuirem els diners, però només entre els rics. Val? I per tant, trauré diners dels més rics i els donaré a la classe mitja alta i llavors faré un grup, no?, que seran tots ells molt més iguals, però tots seran rics. I faré el mateix entre els pobres. Agafaré la classe mitja-baixa, li trauré diners i els hi passaré els més pobres. Llavors formaré un grup de pobres. No? Llavors, com que efectivament cada vegada he tret diners de gent més rica, li he donat a gent que en tenia menys, hi ha menys desigualtat. I tots els índexos de desigualtat diuen que hi ha menys desigualtat. I si faig les corbes de Lorentz, la corba de Lorentz de la distribució blava passa per sobre de l'anterior i per tant hi ha menys desigualtat. Però clar, si tu mires, dius, home, jo diria que hi ha més probabilitat que hi hagi conflicte social amb la distribució blava que la negra. Perquè, clar, a la blava està clar a quin grup social pertanys. Perquè, clar, tots els rics són molt iguals, això podem portar al límit i redistribuir-ho completament. No? I aleshores, clar, està clar que vol dir ser ric, està clar que vol dir ser pobre. Si jo sóc pobre, ja sé qui és el ric, i si sóc ric, ja sé qui és el pobre i quin dia cap equívoc, diguem-ne. No? I, per tant, jo pensaria que això hi ha més conflictivitat. I llavors, bueno, i què hi ha aquí d'específic aquí? Bueno, el que hi ha d'específic és que, de fet, hem format dos grups. Hem polaritzat aquesta societat. Hem creat dos pols i aleshores hi ha individus que se saben membres d'aquest grup i no membres d'aquest altre grup i al revés. Val? I aleshores dius, home, potser si volem captar la possibilitat de conflictivitat social, el que hauríem de mirar més que la desigualtat, que veiem que aquí ens està dient que aquesta societat està anant estupendament perquè hi ha menys desigualtat, el que hauríem de mirar és si estan formant grups, perquè bàsicament la conflictivitat és una confrontació entre grups socials, no entre individus. No? I aleshores, que venia el treball de dir, bueno, doncs ara mirarem a veure si podem entendre aquesta noció de polarització i com podem mesurar-ho. I aleshores el que volem fer és captar, per tant, el grau d'antagonisme social i aleshores la idea d'aquí va ser un treball, que va ser el primer que vam publicar, que era l'any 94, després vam publicar un altre més, el 2004, tots dos eren a Econometrica, i era mirar d'obtenir un índex que mesurés el grau de polarització d'una societat. I aleshores això es basava primer en una idea de dir, mira, el que volem és computar l'antagonisme total que hi ha en una societat. I la idea és que l'antagonisme que pugui sentir una persona amb altres membres de la societat depèn de l'alienació que sentim respecte a l'altre, és a dir, quan lluny se sent de l'altre, i per altra part amb el seu sentit d'identitat amb el seu propi grup. Val? I aleshores, qualsevol cosa que accentuï o bé l'antagonisme o bé el sentit d'identificació amb el propi grup és una cosa que augmentarà la tensió social. I per tant, aquí el que fem és considerar que, de fet, l'índex, el grau de polarització d'antagonisme social és, diguem-ne, la suma dels antagonismes que centren els membres d'aquesta societat. Però fixeu-vos que aquí no és una cosa individualitzada, o sigui, jo em sento antagònic amb una persona que està en un altre grup social, però en aquest antagonisme hi compta la meva pertenença a un grup, hi compta la meva identificació amb un grup social. Aleshores, això
per donar-li cos, van dir, bueno, ara anem d'agafar, d'obtenir un indicador per això, i llavors això ho vam fer a través de tres axiomes, és a dir, agafar, mirar distribucions i dir, escolta, ara faré una afirmació de que amb aquesta idea intuïtiva que tenim al cap de què és la polarització, doncs que si hi ha un canvi d'aquesta manera en la distribució, doncs aleshores això vol dir que hi haurà més polarització. I llavors farem tres afirmacions d'aquestes i d'aquestes tres afirmacions obtenim que hi ha una única manera de mesurar la desigualtat, perdó, la polarització en una societat, en una distribució. I aleshores, que donen molta intuïció d'això, us ho explicaré en un moment. El primer axioma és simplement agafar el que fèiem abans, és a dir, si hi ha una concentració de la població cap al centre, vol dir menys rics i menys pobres, aleshores hi haurà menys polarització. No? Si passem de la negra a la blava, aquesta distribució està menys polaritzada. Per altra part, un parèntesis, penseu, aquí he posat renda, però aquí podem posar-hi qualsevol variable. Per exemple, aquí podria haver-hi posicionament polític d'esquerra a dreta i podríem mesurar el grau de polarització política d'un país si sabem com es distribueix la població en el posicionament entre esquerra i dreta. No? I llavors això seria la primera afirmació. Si creieu que la distribució blava és menys polaritzada que la negra? Vale, si és que sí, ja ha avançat un pas cap a obtenir una mesura. La segona és, imaginem que la distribució és d'aquesta, és així de rara. O sigui, hi ha com tres, en principi la negra, encara que estan puntets aquí, hi ha com tres muntanyetes, no? I això podem pensar com o bé tres grups de renda, els pobres, la classe mitja i els rics, o com deia abans, opinions polítiques, l'esquerra, el centre, la dreta. I aleshores el que diem és, si fem el mateix que hem fet abans, però només amb els grups extrems, és a dir, si fem els pobres tots ells més semblant entre si i els rics més semblant entre si, o políticament, si fem l'esquerra més cohesionada i la dreta més cohesionada, aleshores la polarització pujarà. Val? I això és suposant que la distribució és simètrica, és a dir, hi ha tanta gent aquí com aquí, que la forma de la distribució és exactament igual aquí que allí. O sigui, aquesta és només l'única afirmació. Si ens trobem en aquesta situació, aleshores, si concentrem així, hi haurà més polarització. I ara imaginem que el panorama que tenim és aquest. I la primera és la negra, hi ha aquests puntets, on ara aquí la societat està dividida en quatre grups. Un cop més, això imagineu que l'esquerra, centre-esquerra, centre-dreta, dreta. O rics, classe mitja-baixa, classe mitja-alta, classe alta. Val? I aleshores l'afirmació és, bueno, imaginem que estem així, i aleshores aquests dos grups que estan aquí al centre se'n van cada un cap als extrems. Val? Imaginem políticament, doncs el centre-esquerra se'n va més cap a l'esquerra, el centre-dreta més cap a la dreta. O la classe mitja-baixa se'n va cap a la pobresa i la classe mitja-alta s'enriqueix. I aleshores el que afirmem és dir, doncs escolta'm, això, qualsevol índex que hi hagi ha de dir que hi ha més polarització a la nova distribució. Doncs si us creieu les tres coses, resulta que hi ha una sola manera de mesurar la polarització, que és, si n sub i és el tamany, serà que és l'única fórmula que veureu en tota l'exposició, eh? Si n sub i és el tamany de la població del grup i, i n sub j és el d'un altre grup j, d sub i j és la distància que jo tinc amb respecte, si sóc del grup i amb respecte al grup j, doncs és aquesta doble suma del tamany al quadrat multiplicat per l'altre tamany per la distància. I aquesta és l'única manera de mesurar-ho i això no es comporta com una mesura de desigualtat, però com que satisfà aquests axiomes no es comporten segons la desigualtat, com he dit abans, doncs és un indicador completament diferent, que el que capta és això, si es formen grups dintre la societat, quan grans són relativament l'un a l'altre, quina distància hi ha entre si, com això influeix en la polarització, en l'antagonisme d'aquesta societat. I aleshores això ho he posat aquí perquè és un indicador que farem servir per veure si això ens pot explicar el conflicte social. Val? Penseu que això... Per sí. Comparació entre diferents estats, diferents... Això, el que farem, agafarem, sí, sí, el que faré empíricament en fer, agafem, no sé, 150 països i llavors calculem a cada país els graus de... Exactament, el grau de polarització de cada país i intentem veure si els països més polaritzats tenen més probabilitats de conflicte o no. També ho pots fer temporalment? Sí. Això d'un mateix estat, un mateix país... Ara o d'aquí 20 anys... Sí, sí. Aleshores, aquí el que farem és això aplicar-ho en termes generals, és a dir, això ho aplicarem també per mirar la polarització ètnica dintre d'una societat.
I això serà molt important, perquè aquestes distàncies seran distàncies culturals. És a dir, si jo sóc catòlic i em dius, bueno, és que l'altre grup són protestants, hosti, mira, no m'agrada tant, però dius, bueno, i què sents si en lloc d'això és un, no sé, un fonamentalista el que ocupa el poder i decideix? No? Quan lluny et sents? Jo estic molt més. I aleshores, clar, tu el que vols calcular no és només el tamany dels grups, sinó quan distància se senten els uns dels altres. I si les distàncies són petites, per molt que hi hagin grups marcats, doncs tampoc no passarà res. Si les distàncies són molt grans, passarà molt. I llavors això ho explotarem després per intentar explicar el paper de la polarització, sobretot la polarització ètnica, i et diré com mesurarem la distància cultural entre grups ètnics, ja us ho explicaré, i aleshores per intentar explicar el conflicte social. Val? Aleshores, com un criteri alternatiu a la literatura, s'ha utilitzat un altre índex que es diu l'índex de fraccionalització, que és un índex que només utilitza el tamany dels grups, no utilitza quan distants se senten entre si, ni econòmicament ni culturalment. I aquest índex és simplement, si jo agafo dues persones a l'atzar en un país, quina és la probabilitat d'aquestes dues persones pertanyin a grups diferents, a grups ètnics diferents. Val? I aleshores, clar, com més alt sigui, vol dir que aquesta societat està més fracturada ètnicament, és molt difícil trobar dues persones del mateix grup. Val? Aleshores, aquest índex també ocuparà un paper a l'hora d'explicar els conflictes socials. I aleshores dius, bueno, potser aquí el fallo que hi ha hagut amb no poder explicar el paper de la classe, de classe social, és perquè s'ha estat utilitzant, com deia abans, tot el rato els índexos de desigualtat, quan tenien que haver utilitzat potser índexos de polarització, però inclús si és veritat que s'està utilitzant un índex inadequat, llavors dius, bueno, però com podem explicar que bàsicament estem veient conflictes que semblen de tipus ètnic i religiós i no pas de classe? I aleshores, de fet, doncs, això, el treball dels politòlegs mirant conflictes i tal, han trobat d'això que bàsicament era de tipus ètnic, i llavors això ha tingut una influència tremenda en tot el pensament, de, sobretot de ciència política, sobre com enfocar el conflicte. No? Per exemple, aquest el Donald Horowitz, famosíssim politòleg especialista en conflictes, doncs va dir, bueno, això de la profecia de Marx, doncs bàsicament s'ha complert a Àsia i Àfrica, però no amb les classes, sinó amb els grups ètnics. No? O, per exemple, aquest el Brubaker i el Leighton està a Stanford, doncs també, no? Que bueno, ja s'ha arribat a l'eclipse de l'eix ideològic esquerra-dreta, aquí només hi ha conflictes entre grups ètnics per apoderar-se del poder. I aleshores la cosa es diu, bueno, molt bé, llavors les divisions ètniques efectivament són bons predictors del conflicte en els països, i si això és veritat, com hem d'interpretar que hi hagi una relació entre les divisions ètniques i la conflictivitat en els països? Bé, llavors aquí res, dues coses. Hi ha una literatura sobre el paper de les divisions ètniques en les guerres civils, això va començar bàsicament això l'any 97 amb aquest treball de l'Esterly i el Levin, i això ha hagut diverses contribucions. La Marta Reynal Carol de la Pompeu Fabra també ha fet contribucions molt importants, que hi ha un survey fet pel Blackman i el de Miguel, i aleshores aquí hi ha unes preguntes que són les que han guiat la discussió en la literatura. Una és per què és rellevant l'etnicitat, no? I aleshores això pot ser una base per dividir la societat. I llavors aquí hi ha dues visions, una que és la que se'n diu la primordialista, que és dir, res, escolta, aquí hi ha odis ancestrals i s'ha acabat el bròquil, i llavors a la que poden, doncs es maten. I aquesta és la visió, per exemple, com del Huntington o gent com aquesta, que és això, és un conflicte de civilitzacions, no es poden parlar l'una a l'altra i s'ha acabat, vull dir, no hi ha res. No? Després hi ha, en canvi, aquesta altra visió, que és la que se'n diu la instrumentalista, no? Que és dir, no, aquí el que està passant és que estem utilitzant la identitat de classe com un instrument d'aconseguir alguna identitat. I llavors, clar, aquí hi ha un punt, no? Perquè, clar, dius, el problema de la classe social és que dius, bueno, a veure, a partir de quin nivell de renta un és d'una classe o de l'altra, no? Clar, Marx ja tindrà cuidado de no fer això, de dir, no, és que és una cosa conceptual,
posseixes mitjans de producció o no. I els que posseixen mitjans de producció són els capitalistes, llavors és una cosa que és una variable de sí o no. Però clar, de totes maneres, a l'hora d'implementar-ho, doncs clar, potser tinc un cosí doncs, que li eren bé les coses i tenia una botigueta i ara fet diners, però en canvi un altre està a l'atur, i llavors clar, ostres, això de la divisió de classe és difícil d'implementar, no? I en canvi, escolta, tots els musulmans a la Índia són diferents, identificables dels hinduistes, i aleshores, clar, això sí que permet una identificació immediata. Llavors, clar, si hi ha alguna manera d'aprofitar aquesta facilitat d'identificació per aconseguir coses, doncs no et sorprèn que potser s'utilitzi instrumentalment, o sigui que no és que siguin odis tradicionals, sinó que són usos instrumentals d'aquestes formes d'identitat. I després dius, bueno, i llavors quins objectius? I llavors aquí també la literatura mira com dues alternatives. Una és que és simplement les ganes d'obtenir més rentes, per això hi ha guerres civils, volen tindre més diners. I l'altra és doncs, que no, que el que provoca les guerres és doncs, l'orgull pel propi grup ètnic o revenges de derrotes del passat, no? I llavors mirarem a veure també quin paper tenen cada una d'aquestes variables empíricament en les dades. No us ensenyaré números, només quins són els resultats, perquè si no això seria una mica pesat. Val? I aleshores, per mirar de contestar aquestes coses, doncs el que fem és fer un model. No? I llavors és un model utilitzant teoria de jocs, i llavors us l'explico en un moment. Bueno, veig el que és el d'això, després les coses són una mica més complicadetes. Clar, la idea d'aquí és la següent, del model. A dintre la societat sempre hi ha oposició d'interessos. Hi ha individus que volen una cosa, altres que volen una altra, hi ha contraposició d'interessos, i normalment les societats estan dotades d'un sistema polític que el seu paper principal és aconseguir d'aquesta oposició d'interessos arribar a una decisió col·lectiva i que sigui acceptable, diguem-ne, per tothom. Per exemple, doncs la democràcia és votes i el que la majoria vol, això s'implementa i la gent tothom ho accepta perquè pensa doncs, que demà doncs, potser guanya la seva opció i implementarà el que vol. No? Aleshores, una situació de conflicte és una situació en la que hi ha algun grup social que no accepta aquest mecanisme de prendre decisions col·lectives basades en el sistema polític. Sí, per exemple, doncs, sí, doncs la democràcia, no? Doncs clar, si pensem la guerra civil al Líban, no? La guerra civil al Líban, doncs inicialment al Líban a la Constitució tenia que el president tenia que ser catòlic. I aleshores això és perquè quan es va independitzar la majoria era catòlica, però la tassa de creixement de la població musulmana va ser molt més ràpida. I llavors clar, va arribar un moment en què hi havia una àmplia majoria musulmana, però la Constitució deia que el president tenia que ser catòlic. I llavors clar, aquí hi ha va haver-hi problemes, no? Perquè hi havia un grup que simplement no volia que s'implementés, en aquest cas, un acord social que estava a dintre la Constitució, i llavors això va acabar amb una confrontació. Per tant, la idea és, molt bé, hi ha un grup social que això no ho accepta, i aleshores, com que la regla de prendre decisions ha sigut denunciada, aleshores vol dir que estem davant d'una situació en què el resultat final d'aquesta confrontació d'interessos és incert. No? Si sabessin què passarà, doncs ja està, és una regla, doncs mira, quan aquests volen això i els altres volen allò, passa allò. No? Per tant, és incert. Molt bé. Per tant, vol dir que tots els grups socials veuen que el futur és incert, que el que passarà és incert, i aleshores el que fan és gastar recursos per intentar augmentar la probabilitat d'èxit, la probabilitat de que el que ells volen s'implementi. Aleshores, clar, quants recursos jo cremaré? Bueno, depèn, no? He de mirar quina és la meva millor resposta a el que estan fent els altres. Si els altres són molt actius, doncs potser jo també estaré tentat de ser molt més actiu per contrarrestar-ho. Si els altres ho són poc, potser la meva millor estratègia és també ser-ho poc. No? I per tant, aquí estarem en un joc on el grau d'activisme i de recursos posats en aquest conflicte no serà la millor resposta de cada grup a el que estiguin fent els altres. Val? I aleshores el que busquem és el que en diem una situació d'equilibri, és a dir, una situació en la que cap grup no té cap incentiu en canviar l'estratègia, en canviar la quantitat de recursos que està posant en el conflicte. I aleshores el que fem és dir, bueno, doncs jo agafaré la quantitat total de recursos que es cremen en aquesta situació
i llavors prendré això com un indicador de la intensitat de conflicte que hi ha en aquesta societat. Tot i que després a la part empírica mirarem guerres civils, aquesta idea és general, diguem-ne, i per tant això podem pensar, que diré, per exemple, el PP agafa i doncs ara retallarem els drets a l'avortament. I aleshores, doncs, bueno, gent que està horroritzada, doncs ara farem una manifestació. I llavors, els, com es diuen aquells, els quicos, que són els hiperreligiosos, doncs ara nosaltres farem una altra i posarem 100.000. I doncs, bueno, tot això, quina funció té? Bueno, és una cosa que requerim recursos perquè estem cremant diners, temps i tal, de gent, de capacitat d'organització, mobilització, etc. No? Per intentar influir en la decisió del govern. Doncs per què? Perquè intentem anar per un camí que no és el que, diguem-ne, normalment resoldria aquesta confrontació política. No? I llavors hi ha 50.000 exemples d'aquests i nosaltres agafarem l'extrem de guerres civils. De fet, empíricament no només hem fet això, sinó també hem mirat quina relació hi havia entre aquestes variables i conflictivitat social baixa, és a dir, amb dades que tenim de manifestacions que hi ha hagut als països, presos polítics i coses d'aquestes, que són graus de mirar insatisfacció social a nivell més fi que no guerres civils amb 200 morts, diguem-ne. No? Val, aleshores, nosaltres, per tant, tenim aquest model ens diu, ens prediu què passarà en equilibri, i aleshores, aquí també hi ha un altre treball que hem fet que és complicat i tècnic, però llavors el que fem és dir, bueno, ara hem de trobar una manera senzilla de relacionar el tamany dels grups socials, les distàncies que tenen entre si i tal, per poder-ho lligar amb el que ens diu el model de què passa en equilibri. I llavors tenim un altre article on demostrem, no?, de que de fet això es pot aproximar d'una manera que ara veurem. Que ara veurem, i és el conflicte depèn bàsicament de dues coses, no?, que és del grau de polarització ètnica que hi ha en un país multiplicat pels guanys sociopolítics, també explicaré com es concula això, que puguin haver-hi, i també del grau de fraccionalització, que això deia que només era comptant amb el tamany dels grups i quan n'hi havia la probabilitat que hi haguessin dues persones del mateix grup, multiplicat pels guanys econòmics potencials si guanyaves el conflicte. Val? O sigui que hem arribat d'un model amb una fórmula en el que, de fet, la intensitat del conflicte depèn de la suma d'aquests dos factors i després d'altres coses, com la renta per càpita, la població, etc. Però aquests dos són els que ens interessen perquè són els que estan lligats amb l'estructura social i amb l'estructura ètnica del país. I ara anem enrere i llavors, doncs, bueno, per tant, vol dir que aquí en aquesta fórmula jo quins són els ingredients que tinc i què he de calcular. Per una part, he de saber el tamany, bueno, quants grups ètnics hi ha i quin tamany tenen. I després he de calcular quan llunyans se senten l'un dels altres, perquè he de calcular l'índex de polarització ètnica. Aleshores, pel tamany dels grups, tothom agafa les dades d'un atlas soviètic, que és aquest el Narodov Mira, que van computar el tamany dels grups ètnics a tots els països del món. I aleshores, com calculem les distàncies culturals entre grups per calcular la polarització ètnica en un país? Llavors el que fem és agafem la llengua que parla cada grup i si hi ha diverses llengues agafem la llengua del grup dominant, la més parlada dintre aquell grup. I llavors agafem l'arbre de les llengues, no?, per exemple les indoeuropees, no?, i llavors anem seguint amunt cap a l'arbre fins a veure quan aquestes dues llengues tenen un tronc comú. I per tant mirem quant temps fa que aquestes dues cultures es van separar. Com més temps faci que es van separar, més hauran evolucionat autònomament l'una de l'altra i més distants estaran entre si. Val? I per tant agafem aquest índex, quanta distància entre cada parell de grups, agafem les llengues que parlen, anem amunt, calculem quants passos hem tingut que anar amunt fins que s'han trobat i llavors això és quant distants estan entre aquests grups culturalment. Val? Després, com mirem els beneficis sociopolítics. Clar, la polarització ètnica, dius, bueno, per això, a part, hem de veure quan important és, quan dramàtica és la situació en el país. I llavors, clar, el que fem és, per això està multiplicada pels guanys sociopolítics, no? Perquè això és el que ens està dient és quan important és conquerir el poder en els grups ètnics.
Perquè, clar, si pensem, per exemple, què diré jo, en divisions religioses als Estats Units, als Estats Units hi ha llibertat de culte total. Si vull, jo demà puc crear la meva pròpia eclésia i la registro i ningú em diu res mentre no em prenya ningú. No? Per tant, dius, bueno, com que no hi ha cap mena de repressió en la identitat religiosa de la gent, doncs, bueno, per molt que jo calculi que hi ha un grau de polarització religiosa als Estats Units, doncs la importància de conquerir el poder per motius religiosos és molt baixa. Per tant, la importància de conquerir el poder basada en motius ètnics ha de dependre, diguem-ne, de quanta repressió política hi ha. Si hi ha molta repressió política, vol dir que jo no podré aconseguir l'expressió de la meva identitat, no? Com no conquereixo poder, perquè si no, no em deixen. Val? I després, per veure quina importància pot tenir el guany econòmic, aleshores, això el que fem és calcular el volum de les rentes que es controlen des de l'Estat. I això, bàsicament, el que fem és el valor dels estocs de recursos naturals en petroli i minerals que tenen els països, com la font més fàcil d'obtenir rentes si conquereixes el poder. Val? I aleshores, el que fem, per tant, és que el benefici de conquerir el poder depèn, per una part, del grau de polarització i dels guanys sociopolítics de conquerir el poder, més, llavors, el grau de fraccionalització multiplicat pels guanys econòmics. Per què aquesta separació? Bueno, perquè, com dèiem al començament, el grau de polarització inclueix la distància cultural que hi ha entre els grups. Val? I, per tant, clar, quan es tracta del poder polític i el que pots fer dintre del poder polític, aleshores, quan culturalment distant em sento dels altres grups és molt important. En canvi, si només es tractés de guanys econòmics, l'únic que importa és si el meu grup aconseguirà beneficiar-se o no. Quin altre grup es beneficia? Si no sóc jo, m'és igual. Val? I per tant, aquí utilitzaré un índex que només depèn del meu pes com a grup dintre de la societat, però no hi haurà cap factor cultural de distància perquè és irrelevant. L'únic que és una competència a veure qui aconsegueix agafar aquests recursos. Llavors el que farem és empíricament, el que he fet és empíricament mirar quin pes té cada un d'aquestes dues variables per explicar la conflictivitat i després veurem, hem après alguna coseta més. Bueno, el resultat principal és que el conflicte depèn de tots dos factors, és a dir, que juguen tant potencials guanys econòmics com guanys sociopolítics, però el més important és que el conflicte no depèn directament, no depèn de les divisions ètniques. I això ho fem de la següent manera. A l'hora de veure la relació entre aquestes variables i la intensitat de la guerra civil, aleshores el que fem és afegir també independentment els índexs de polarització ètnica però sols, no multiplicats pels guanys polítics, i els de fraccionalització sols, no multiplicats pels guanys econòmics. Aleshores, si hi haguessin odis purament culturals, llavors vol dir que la pura polarització ètnica seria un determinant de conflicte. Però en canvi el que trobem és que si la posem independentment no és explicativa, només és explicativa la polarització ètnica si va associada amb guanys sociopolítics. Només és significativa la fraccionalització ètnica si hi ha guanys econòmics. Si no hi ha guanys econòmics, no hi ha, això no és un motiu de conflicte. Val? I per tant vol dir que això desmunta les teories aquestes primordialistes d'odis fonamentals i dona una base empírica molt forta a la visió instrumentalista, és a dir, és perquè hi ha guanys econòmics que llavors aquestes diferències s'aprofiten i provoquen conflicte. Per tant, bueno, això que deia l'explicació i per tant això no, que conflicte polític i econòmic no, està present, però de fet es canalitza bàsicament a través de grups ètnics. I aleshores anem a veure això amb una miqueta més de detall i veure per què veiem més conflictes ètnics que conflictes de classe. I llavors aquí simplement vull fer dos punts i això està basat en tres articles que he publicat ara aquests últims anys. I aleshores l'argument és el següent, ho explicaré en un moment. Clar, agafem aquí l'últim que dic aquí,
Aquí hi ha, clar, un problema fonamental amb, la, amb utilitzar la classe social com a forma de demarcació, d'identitat de grup, és que això, doncs, clar, és una espasa de dos talls. Val? Perquè per una part dius, home, doncs, clar, això, doncs, tots estem emprenyats perquè tenim poc, però com que en tenim poc, aleshores vol dir que no tenim mitjans econòmics per tindre èxit en la rebel·lió, diguem-ne, no? I aleshores la idea és la següent. Ara, doncs, pensem que en la conflictivitat social només fa falta molta gent emprenyada que vulgui sortir, fan falta recursos. I aleshores, si vull mobilitzar gent, vol dir doncs, que he de tindre diners, doncs, què sé, doncs, per llogar autobusos, també si he de tindre militants, doncs, segurament d'una forma o altra els he de compensar, la gent que ve allí potser pensa que anant allí és més probable que trobi una feina o que pugui progressar. Tot això són recursos que s'han de contribuir. No? I aleshores l'argument, clar, és de que si nosaltres necessitem més d'un input per ser efectius en el conflicte, necessitem recursos humans, o sigui, gent, activistes que surtin al carrer, però necessitem diners, necessitem intel·lectuals que ens escriguin els programes dels partits o facin obres de teatre ridiculitzant el contrari, etc. No? Doncs aleshores, clar, aquí estem amb un problema. I és que si volem un grup molt homogeni, tots molt semblants, llavors no tindrem prou riquesa d'inputs per ser efectius. Si jo vull incorporar, no sé, recordem, ja quan era jove érem tots super d'esquerres i tal, no? Era allò la unió de les forces del treball i de la cultura, perquè es necessitava la gent de la cultura perquè les forces del treball poguessin ser eficaces, no? I aleshores era això, bueno, jo accepto una miqueta de diversitat perquè em fa falta l'input d'aquesta gent, no? I llavors, clar, aquí hi ha una lluita de que si accepto més diversitat, llavors hi ha una miqueta més de confusió d'objectius, però en canvi soc més eficaç. I llavors aquí hi ha una lluita entre l'eficàcia i la claretat dels objectius, no? I aleshores, doncs clar, en particular, dius, bueno, ara a veure què passa, ops, a veure, això, diu, ara, per exemple, pensem a veure què passa si a dintre d'un grup econòmic, dintre d'un grup, perdó, ètnic, augmenta la desigualtat econòmica. No? Doncs, si augmenta la desigualtat econòmica, per aquest argument el que passa és que aquest grup es transformarà més activista. Per què? Perquè, per una part, hi haurà rics més rics, que serà més fàcil posar diners, i els pobres seran més pobres i més fàcils de mobilitzar, perquè costarà menys mobilitzar-lo. Si ara jo comparo amb què passa si tot un grup social s'ha fet més ric que l'altre, llavors dius, bueno, aquest grup social que s'ha fet més ric, què passa? Els rics són més rics i poden posar més diners, però els pobres també són més rics i, per tant, costaran més de mobilitzar. I, per tant, quin serà el resultat net de si jo podré ser més efectiu mobilitzant aquesta gent o no? Doncs és el resultat de dues forces que va cada una en una direcció. En canvi, quan la desigualtat passa a dintre del grup, aleshores totes les dues coses van en la mateixa direcció. Hi ha més diners i hi ha més pobres d'això. Aleshores, clar, això no és una cosa purament especulativa. No? Pensem, per exemple, com es va finançar l'IRA a Anglaterra. Doncs amb irlandesos que als Estats Units van fer diners. Com es finança l'hinduisme a la Índia? Doncs amb hindús fonamentalistes que estan als Estats Units i fan diners i els envien cap allí. No? I aleshores, això, o per exemple a l'Àfrica, moltes vegades el fet que hi hagi conflictivitat en un país depèn de que potser el mateix grup ètnic està en el poder al país de costat. I llavors subministra recursos a l'altre i llavors aquests clars són més efectius en el conflicte. No? Per tant, la idea aquesta és, una primera idea és, bueno, per què és més difícil tindre èxit organitzar el conflicte amb classes socials? Bueno, perquè si ho defineixo pel fet de ser pobres, com que ho estic definint per ser pobres, vol dir que necessàriament tindrem pocs recursos, no tindrem els recursos òptims, diguem-ne, per poder ser efectius. Però ara, deixeu-me que veiem l'última idea, diguem-ne, sobre... Això és un últim paper que vam fer, també és sobre per què veiem més conflictes ètnics que de classe i que utilitza en part aquest argument. I llavors aquí l'argument és el següent. O sigui, imaginem que hi ha, per una part, rics i pobres i després hi ha grup ètnic A i grup ètnic B. I aleshores, clar, aquesta societat pot quedar dividida per classes i no és que hi hagi un conflicte de classes, pot quedar dividida al llarg de línies ètniques i llavors és un conflicte entre grups ètnics. I llavors aquest conflicte entre grups ètnics, clar, entre cada grup hi ha rics i pobres. Val?
I aleshores la cosa és la següent. Dius, bueno, aquí he de veure quina de les dues coalicions es formarà, si es formarà una coalició de classe o una coalició ètnica. Aleshores, en aquest treball veiem, estudiem quina és l'estratègia òptima de cada grup a l'hora de formar coalicions, i el tipus de resultat que trobem és el següent. És a dir, típicament els pobres, en el nostre model i en les nostres hipòtesis, prefereixen el conflicte de classes a l'estatu quo. Dintre dels pobres, els que són membres del grup ètnic més gran, aquests els agrada més el conflicte ètnic inclús que el conflicte de classe. Per què? Bueno, perquè els guanys són similars, però en canvi en conflicte ètnic el ric és el que paga. En el conflicte de classe jo hauré de pagar de més els costos financers del conflicte. Els rics el que prefereixen per sobre de tot és l'estatu quo, que hi hagi pau. Però el que volen menys és que hi hagi conflicte de classe. I aleshores, clar, el que passa és que si els rics proposen que hi hagi pau, els pobres, abans que acceptar la pau, obririen un conflicte de classe. Com que la pau no és possible, aleshores l'estratègia òptima dels rics, del grup ètnic més dominant, més ampli, és proposar que hi hagi conflicte ètnic, arrossegar el grup pobre, els pobres del grup ètnic més gran, en conflicte ètnic. Però, tot i que és pitjor que la pau, és millor que no pas que hi hagi conflicte de classe. Llavors aquí demostrem que l'equilibri estratègic d'aquest joc és que hi ha o pau o conflicte ètnic, però no hi ha conflicte de classe perquè abans estratègicament els rics dels grup ètnic més important preferirien trencar el grup de pobres i fomentar un conflicte de tipus ètnic. I aleshores això ara ho estem contrastant empíricament. I llavors ara, això és el que us deia aquí, i aleshores ara només dir-vos dues paraules, o sigui, quan rato porto igual he de callar, 5 minutets més sobre això de les rendes. I aleshores, bueno, una cosa de primer, bueno, i ara que sortim ara aquestes coses teòriques i mirem cap on anem, i llavors mireu aquí aquestes cites, no? Això, una d'aquestes del Warren Buffett, que va declarar al New York Times el 2006, no? Clar que hi ha lluita de classes, però és la de la classe, la dels rics, la que està fent la guerra i els que l'hem guanyat, no? Els que estem guanyant. El Time, no? Jo no diria que sigui una revista d'esquerres, no? Ara, a l'abril, no? Hi ha guerra de classes i els pobres són els que els estan fotent patades al cul, no? A l'Observer, jo diria que també és una revista moderada, novembre, el conflicte de classes retorna i els polítics anglesos estan apretant a córrer plens de por, no? Sí que hi ha coses, no? Tothom està convençut que això està anant molt malament. Aleshores, de fet, si mirem els organismes internacionals, que tradicionalment ha sigut allò el més conservador i tal, l'OCDE i el Fons Monetari Internacional, ja han produït no sé quants informes esbarats del grau de desigualtat i dient que no pot haver-hi tant, que s'ha de reduir la desigualtat. I doncs, hòstia, a veure, aquí passa alguna cosa, no? Els mitjans de comunicació controlats pels poders, no? Doncs estan esbarats, els organismes internacionals estan esbarats, i a sobre el Piketty els diu que l'1% més ric s'està fent molt més ric. Aleshores, dintre de la línia del que he intentat motivar abans, clar, jo crec que l'argument aquest del Piketty s'ha malinterpretat i crec que ell mateix l'ha malinterpretat. És a dir, que això de que l'1% s'hagi fet molt més ric, que és veritat, és molt important des del punt de vista fiscal. És a dir, quan agafen i diuen, bueno, va, vinga, rebaixarem el tipus marginal màxim de la renda 20 punts, però bueno, és que només afecta l'1% de l'oposició. Quan afecta l'1% de l'oposició, però controlen el 20%, el 30% de la renda, i per tant la caiguda de recaptació fiscal serà brutal, i ha sigut brutal. No? Llavors, des del punt de vista aquest, sí que és molt important. Però clar, consistentment amb el que deia abans de la polarització dels grups,
doncs el saber de que hi ha un 1% de persones als quals probablement jo mai en trobaré cap a la meva vida, doncs que s'han fet més rics, doncs no sé si això en si augmenta les tensions socials. Potser les augmenta més si passa alguna cosa entre grans grups socials, no només amb una elit superpetita que no veiem, diguem-ne, no? Llavors això és el que volia ara ensenyar-vos. Això és la distribució de la renda als Estats Units. La vermella és l'any 74, la negra és el 2010, val? I llavors, si això és la densitat, o sigui, això em diu el tant per cent de la població que té cada nivell de renta, ho he normalitzat a 1, o sigui, això és la renda mitja dels Estats Units, la renda per càpita. Els que estan aquí són els que la seva renta és igual a la renda per càpita. Aleshores, clar, agafem l'any 74 i veiem que hi ha una gran massa de població que està al voltant de la renta per càpita, la renta mitja, no? Però clar, comparem amb la de 2010 i llavors clar, aquí ja veiem que la negra passa per sota, o sigui que hi ha molta menys gent amb aquests nivells de renta i en canvi hi ha molta més gent amb nivells de rentes molt baixes. Això és la renta disponible, això és després de que l'Estat ha cobrat impostos i ha fet transferències. I una cosa molt semblant passa a tots els països. A Anglaterra, potser encara d'una manera més acusada, no, veieu el 74, hi ha aquesta immensa moda, aquesta immensa massa de població aquí, i llavors tot això s'ha desplaçat tot cap a l'esquerra, tot cap a més pobresa. Això és Alemanya, també un fenomen semblant, potser no tan exagerat com Estats Units i Anglaterra, no? Però veieu doncs, que aquí la moda aquesta s'ha reduït molt més i en canvi s'ha eixamplat la gent que és més pobra que està aquí. I finalment, això és el cas d'Espanya, que també passa el mateix, és a dir, això és l'any 80 i el 2010, doncs aquí hi ha hagut molta gent de la classe mitja, diguem-ne, que ha desaparegut, i aquí veiem que s'ha acumulat molta més gent, i també en parts més altes de la renda, no? Gent que s'ha fet més rica, o sigui, s'ha reduït classe mitja, ha augmentat una mica la classe alta i ha augmentat molt la classe pobra. Però ara el que és important veure és què ha passat amb la distribució de mercat, és a dir, abans d'impostos i abans de transferències. I això és molt important perquè, clar, estem vivint en una economia de mercat i, per tant, això podem entendre, dir, miri, és que l'economia de mercat és un mecanisme pel qual doncs, la gent, i a més només relacionat amb la seva participació en el procés productiu, no li donen vales, no?, que li donen dret a la producció del país, no? Llavors el que passa és que, clar, el mercat distribueix aquests vales d'una manera molt, molt embogida, diguem-ne, no? Molt estranya. I per això d'entrar a l'Estat i dir, escolta, a veure, no, perquè és que la gent gran es moriria de gana. Doncs ara poso impostos i vostè li trec i li dono a la gent jubilada. I a més, doncs, els que estan aturats també els donaré, perquè si no, no sé què. No? I aleshores va redistribuint. Però clar, fixeu-vos que el que és important és quanta tensió s'està posant a l'estat del benestar. Perquè, clar, si és que la distribució de mercat s'està tornant molt més desigual, clar, vol dir que per mantenir el mateix que hi havia abans fa falta una intervenció encara molt més intensa de l'estat, més redistribuint. Per tant, vol dir que hi ha més tensió a l'estat del benestar i sembla que està intervenint més, però no és que estigui intervenint més, és que cada vegada la situació... No, no pel micro, per vosaltres, perquè això hauria sonat fatal. Llavors anem a veure als Estats Units. Val? Aleshores, aquí tenim la vermella, és el 74, la negra és el 2010. Llavors, clar, aquí tenim al voltant de la renta mitja, no? Hi havia tota una àmplia moda, tota una àmplia classe mitja, i que hauria de ser això de la classe mitja americana, allò, l'estil de vida americà, bueno, tota la gent que estava aquí. Clar, això, com veiem, per una part ha desaparegut. La moda se'ns ha anat a nivells molt més baixos, molt més baixos. Aquí hi ha aquest pic, aquí també hi ha factors demogràfics, no? Perquè hi ha un percentatge més alt de gent gran que està vivint de, que té zero pel mercat i ha de viure de pensions de jubilació. I aleshores aquí al final hi ha una miqueta més de gent que s'ha enriquit, però aquí en la part més alta de la distribució. O sigui, clar, veiem que l'esforç de passar de la distribució en vermell aquí als anys 74, gràcies a transferències i impostos, a la renta disponible, clar, l'esforç és molt menys que passar d'una distribució tan dramàticament diferent a que més o menys no canviï gaire la distribució del benestar amb respecte a el que era abans. No? Hi ha molta més tensió en l'estat del benestar.
Això és Anglaterra. Anglaterra, simplement, la classe mitja ha desaparegut. Això és una distribució uniforme. No? Tot això no hi és. No? I, en canvi, hi ha hagut aquí un augment descomunal, no? Doncs de gent molta menys renta aquí i aquí dalt. No? I després, clar, hi ha tota la gent, els professionals, no? Aquests els hi va molt millor. Llavors, clar, en aquest sentit, clar, jo crec que això és molt més important i diu més sobre la transformació de la societat que saber que en el 1%, doncs, perquè el preu dels immobles ha pujat, doncs són el 5% més rics. Doncs no, jo no sé quina importància té, si resulta que el valor dels pisos és més alt, i dir, oh, doncs ara comptablement som més rics. Això crearà tensió social? Em sembla, en canvi, això sí. No? Perquè, clar, això vol dir que inclús la identificació amb una classe mitja, què vol dir ser ciutadà? Això ha desaparegut. Hi ha, inclús aquí, no? Hi ha una gran variància, una gran dispersió de nivells de vida. No? No hi ha un punt de referència. Això és Alemanya. Alemanya ha tornat a desaparèixer tota la massa aquesta que està al voltant de la renta mitja. No hi ha classe mitja. Aquí també s'ha planat substantivament. I aquí veiem que el que ha anat cap a rentes més altes encara més gran que el que hem vist a Anglaterra. No? I després hi ha tota aquesta gent que ha anat a rentes molt més baixes. O sigui que s'ha decapitat completament la classe mitja. I això és Espanya. El moviment no ha sigut potser tan brutal, però déu-n'hi-do, no? Veiem que també tota aquesta massa de població d'aquí se n'ha anat. I aleshores ha eixamplat la cua d'aquí dalt i ha augmentat aquí, no? I tot aquí, totes les rentes més baixes. No? Aleshores, clar, jo crec que no tinc res més a dir, només volia ensenyar aquestes coses perquè em sembla que no s'hi presta atenció i crec que precisament què està passant al mercat, o sigui, com el mercat tracta el ciutadà és crucial, perquè després és l'Estat el que ha de vindre aquí a tapar forats. I llavors, clar, hi ha les pressions polítiques, i home, és que l'intervenció no està, bueno, és que això és invivible. I si veiem el canvi de com el mercat tractava la gent abans i ara, és tremendo. Aquí darrere hi ha canvis tecnològics, clar, vol dir que aquí no hi ha indústria, s'ha desaparegut la indústria, amb treballs estandarditzats, amb sous molt similars, no? Però, bueno, molt bé, doncs davant d'aquesta societat, què fem? No? I aleshores em sembla que això és la gran pregunta política que hauríem de pensar en sèrio, no? Que és el nostre repte, nostre i de tots els països, no? I no sé, volia tancar aquí, no? Dient que, bueno, aquí estan havent-hi problemes importants, però clar, l'altra qüestió és, bueno, i per tant veurem, com diuen aquells, guerra de classes, conflicte de classes. Bueno, si hem consistit en l'argument abans, veurem molt dramatisme i molta pobresa, però potser difícilment conflicte de classe, perquè clar, abans hi havia una gran massa de població que guanyava al voltant de la renta mitja i per tant que tenia interessos similars i que podia reclamar més. Clar, ara amb l'estroncament aquest de la classe mitjana, clar, vol dir que no hi ha grups grans d'interessos comuns, sota estar més dissolts, si estàs aquesta part d'aquí dalt, penses que no tens interessos comuns amb aquests d'aquí, no? I aleshores és molt més difícil estructurar una pressió política. O sigui, que em sembla que estem davant d'una situació de que a l'hora de que ja genera molta més desigualtat, però molta més desigualtat en la causa de la creació de la desigualtat, no? Que reclama una activitat de l'Estat que cada vegada és més tensa i cada vegada és més protestada per tota aquesta gent d'aquí, que clar, que no se senten amb els mateixos interessos que ens d'aquí, no? Però alhora doncs, també probablement amb molta ineficàcia política a l'hora de transformar això en una pressió efectiva, no? Dintre la societat. I això era tot el que tenia per explicar, no? Bueno, això eren els resums de les coses. I ja està. Bueno. Si en lloc de preguntes voleu donar respostes, a mi encantat, eh? No, a mi m'agradaria veure a nivell internacional una mica quines conclusions heu arribat. Val. Sí, nosaltres el que hem fet sobre el que és el conflicte social, el que hem fet és agafar, no sé si són 180 països, tenim els resultats. Llavors el que tenim és, per una part, tots els casos de que hi ha hagut més de 25 morts a l'any com a definició de guerra civil, i aleshores hem mirat de veure si podíem explicar això utilitzant la nostra estimació del grau de polarització
social i la fraccionalització combinades amb els guanys polítics potencials i, i els guanys econòmics. I aleshores el que hem fet també és, com deia, agafar un índex que hi ha per ahí, que uns politòlegs han elaborat, que per cada país hi ha dades any per any, de fet des de 1850, on hi ha recollides vagues polítiques, manifestacions, assassinats polítics, presos polítics, etc., que són simplement mesures d'inquietud social, diguem-ne, de tensió social. I aleshores el nostre model explica també perfectament la tensió social, o sigui, no és només situacions dramàtiques de centenars de morts, sinó en general la tensió social en els països. Llavors, el que nosaltres, per posar això en perspectiva, el que no hem fet i estem fent ara és mirar directament classes socials. O sigui, aquí lo que, o sigui, això no és incompatible amb que també les diferències socials expliquin el conflicte. Simplement dir, escolta'm, però les divisions ètniques també compten. Però amb respecte a la literatura anterior, el que nosaltres diem és que compten, però compten perquè són instruments dintre de conflicte econòmic i polític. Val? Ara, pot ser que la classe directament, per molts països, també pugui ser el vehicle de conflicte polític. Llavors, això encara no ho hem fet. Llavors, la nostra idea era per què no s'han trobat resultats positius mai en el passat de relacions de desigualtat de classe i conflicte. Llavors, clar, la idea nostra, el somni nostre, és que això es deu a dues coses. Una, que sempre s'ha utilitzat índexos de desigualtat en lloc d'índexos de polarització, que és el que s'hauria d'haver utilitzat, i l'altra, que no hi ha hagut, a diferència de nosaltres, no s'ha fet mai un model intentant explicar els conflictes de classe en la societat, no? Almenys utilitzant teoria de xocs contemporanis. I aleshores, clar, això vol dir, per exemple, que si agafem el que hem fet nosaltres, el que fa la literatura és, doncs comença dient, ui, amb això del conflicte segur que les divisions ètniques compten. Bueno, va, doncs mira, mirarem a veure si aquest índex de divisions ètniques ho explica. I després diuen, ostres, però segurament els recursos naturals també, per aquesta gent segur que també volen captar recursos naturals. Va, doncs posem a veure la riquesa en recursos naturals. I llavors, pom, fiquen allí, fan una regressió, a veure si els surt que allò és significatiu o no. I en canvi nosaltres el que fem és dir, no, jo primer faig un model. I el model em diu, no que les divisions ètniques són importants, no, em diu que les divisions ètniques són importants si estan combinades amb guanys polítics, però això ho he derivat del model, de conductes, de quina és l'estratègia òptima de cada grup. I, doncs, per explicar l'estratègia òptima de cada grup en equilibri, resulta que ho he d'explicar utilitzant les divisions ètniques i els guanys polítics conjuntament. I per tant, si vull contrastar empíricament, això ho he de portar a la contrastació empírica. I llavors que nosaltres trobem uns resultats fantàstics de capacitat de precisió, de predicció, no, que no s'havien trobat abans. I aleshores, clar, la idea de dir, bueno, doncs potser si en lloc de fer com s'ha fet fins ara, que és pom, dir, mira, va, ara aquí posaré l'índex de Gini a veure si en surt. Diu, home, no, escolta, fem primer un model perquè potser no és l'índex de Gini que s'ha de posar, o és l'índex de Gini, doncs, un cop més combinat amb guanys polítics o amb drets laborals, no ho sé, no? Però que surti d'un model que intenti explicar com s'interrelacionen les diferents variables, no? I llavors mirar de contrastar aquesta interrelació, no coses simplistes, és a dir, bueno, ui, això segur que és important, no? I llavors això és el que el següent pas que hem de fer ara. Perdona, sí. Jo, parlant d'aquesta pregunta del Toni, sense veure els resultats que teniu, però intuïtivament la pregunta seria, teniu més d'un model? És a dir, si el teu indicador P resulta essencialment d'una interacció o una sèrie d'interaccions, o on hi ha una variable que afecta la incidència de la variable que estudies sobre P, coneixent una mica el món, seria lògic esperar que no hi ha un sol model. Sí, a veure, primer, un model és sempre una simplificació del món, val? I per tant tu agafes i tries unes variables que creus que són les importants. Llavors el model que nosaltres tenim és un model molt general, molt.
I aleshores aquesta interrelació no és que estigui al mig, és que nosaltres agafem i cada individu decideix quan vol posar en conflicte. Els individus estan definits per el que tenen, per quant distants estan d'un altre i tal. Però llavors resulta que quan jo agafo el que està passant en equilibri i jugo amb els datos aquests, tot això és només com passar de la conducta individual a aquesta relació d'equilibri. Això és un paper sencer que es van publicar a l'American Economic Review, només això. No? I aleshores és com derivar de tot d'individus que només prenen decisions de maximització, quan agafes i ho combines, ho sumes i tal, i ho manipules una miqueta i fas una miqueta de màgia, llavors et surt aquesta interacció. Però no és que digui en el model, no, hi ha d'haver una interacció. No, això és obtingut com a condició d'equilibri del model. Això no vol dir que no hagin altres variables, i per això et dic, vale, llavors ampliarem i llavors ara farem que també puguin haver-hi variables de classe. Ara bé, des d'un punt de vista economètric, des d'un punt de vista estadístic, clar, nosaltres aquí hem trobat nivells de significació del 1%, o sigui que només hi ha un 1% de probabilitat de que aquest factor no sigui explicatiu, que és tremendo com a capacitat explicativa. I aleshores, clar, el que això et diu és que faci el model que faci, però és segur que això, aquesta interacció, explica els conflictes. Aleshores, hi ha un altre factor que també a diferència de la literatura que hi ha, i és que normalment els treballs empírics que hi ha troben alguna relació significativa també, però normalment troben uns R quadrats, sí? Uns R quadrats baixets, el 10%. Clar, vol dir que això és significatiu, però explica una part molt minúscula de conflicte. És significatiu, però molt poquet. Clar, nosaltres ho tenim R quadrats del 40, 45 i 50%. Per tant, vol dir que amb això estem captant ja parts substantives del problema. N'hi ha moltes, no? I treballeu en termes independents? Sí, com es diu? A l'estimació economètrica? Sí. Llavors després posem uns controls. Llavors, independents, bueno, n'hi ha un que és clàssic, que dona a tothom, que és la renta per càpita, que és significativa i negativa amb el conflicte. Tot i que, com que ho hem posat, perquè tota la literatura ho posa, doncs ni jo ni els altres que ho han posat et pot dir per què. És a dir, a través de quin camí resulta que perquè el país és més ric hi ha menys conflicte, diguem-ne. No? És que, bueno, primer de tot, jo crec que això és molt interessant i l'anàlisi que feu té un risc evident, que és que la resta del món probablement no vol saber res de tot això. Ara, el que a mi em impressiona és quan cites els informes d'organitzacions internacionals que criden l'atenció sobre l'impacte de la desigualtat. Esclar, coneixent el que passa a Europa, que és una petita part del vostre univers, una de les raons perquè el conflicte, per exemple a Espanya, no s'ha transformat en un nivell d'agressivitat important, és que una part de la societat, els pensionistes, han cobert una part de la societat. Això el teu model no ho agrada. No. Com que les societats no són iguals i els sistemes de pensions no són homologables, interpreto que la manera en què els conflictes es manifesten podria donar lloc a diferents situacions del món que respondien a models diferents. Sí, ara, per una part, no, jo he dit, això és un model que no, l'únic que està és intentant respondre tot el que està dient la literatura sobre el paper de l'etnicitat. I llavors dius, doncs, sí, però llavors dius, no, és que ara enriquirem el model i llavors ara posarem també possibles diferències de classe. De totes maneres, a veure, la naturalesa d'aquests models i tots, diguem-ne, no? Clar, el que es vol és mirar de captar els factors fonamentals i donar explicacions de quines són les variables importants, no?, que afecten aquest fenomen. Però de la següent manera, és a dir, imagina que agafem una bombeta, no? Llavors, clar, jo puc estudiar quines són les causes de que una bombeta acabi fosa.
I aleshores doncs, diré, doncs, bueno, podré estimar quina probabilitat hi ha que et duri un any, dos anys, tres anys o quatre anys. Però clar, si tu em dius, no, no, escolta'm, aquesta bombeta, allò, quan em durarà? Dius, hòstia, no ho sé. Jo el que et puc dir és que dintre del conjunt de bombetes, no, hi ha un 20% doncs, que duren un any, un 25% que en duren dos. No? Aquesta exactament no t'ho puc dir. I si es fon, dius, i per què se fos ara? Dius, no ho sé, perquè clar, hi ha diverses coses, diverses causes possibles i no sé per què. No? I aleshores, clar, és el que fan aquests models i tots els models, no? Que és que vols trobar quines pautes comuns hi ha de grans factors explicatius. Però, clar, no pots ficar cada factor específic que es pugui donar a cada país, perquè aleshores, clar, es trobaria un model que tindria 200 variables i aleshores perdries capacitat explicativa, diguem-ne. No, jo estic d'acord amb això. El que d'alguna manera, al començament, quan expliques el teu indicador que inevitablement els meus cromosomes estadístics em comencen a fer simulacions. I unes clares és què passaria si t'és igual a 0? Tots col·lapsats en un punt, tots idèntics. Conflicte 0. Segons el teu model, conflicte 0. No. És que això... A veure, bueno, passa que, clar, jo m'he saltat aquí totes les matemàtiques i he fet una cosa que... És a dir, fixa't que dic que això depenia de dos... A veure, primer, un cop més, el conflicte no està posat com un factor... la polarització no està posada com un factor causal en el model. No apareix. És a dir, tu tens a cada individu prenent decisions i després, quan sumes les decisions dels individus, llavors resulta que la suma et dona que això és proporcional a la polarització que la societat. Però això és un resultat de l'equilibri. No és que ho estem posant, diguem-ne. No és dir, ara és zero. No? Això és un resultat d'equilibri. Després, en la fórmula que he posat, he dit que hi havia dos factors explicatius de conflicte. Un era la polarització interaccional amb els governs polítics, l'altre era la fraccionalització amb els econòmics. Llavors et diria, llavors serà que aquest factor no jugarà i l'únic que jugarà és la fraccionalització amb els guanys econòmics. Val? És a dir, aquí nosaltres deixem que les dues coses juguin un paper i aleshores precisament el que estem mirant és dir, a veure, hi ha una cosa, la gula de guanyar més pesa, és l'únic, o també pesen factors de tipus sociopolític, llavors trobem que globalment doncs el pes de cada factor és més o menys similar, diguem-ne, no? I després n'hi hauran d'altres, però un cop més, això és globalment. I doncs, bueno, sí, home, però un país, o sigui, després de l'article aquest de l'American Economic Review sí que anem país per país i llavors es pot dir, a veure, va, ara anem a veure datos, no? I aleshores ja he fet aquesta estimació general i ara diré, a veure, anem a agafar i ara ordenaré i agafaré el 20% de països que hi ha més polarització social. I ara miraré a veure d'aquests països si efectivament hi ha hagut molt conflicte. Sí, clar, no trobes que... i doncs vas baixant i llavors cada vegada hi ha menys conflicte. O sigui que no és només una cosa purament estadística, doncs agafes i dius, vinga, va, agafo la llista de països, calculo l'índex de polarització d'aquest país, l'índex de fraccionalització, miro a veure si aquest país hi ha hagut conflicte o no i quan ha durat. I hi ha una relació molt estreta. De fet, fa 3 anys o 4 vaig rebre un correu electrònic d'un enginyer de la NASA que em va dir, ui, estic molt interessat en això de la polarització. I aleshores, a veure, aquest paràmetre de vostès, això, quin és el millor valor i tal? I jo em vaig dir, hosti, però a la secció de coets els interessa un índex de polarització? I llavors em va dir, no, és que tenim més d'una missió i també hem de protegir els Estats Units de l'amenaça exterior i estem fent models per calcular la probabilitat de guerres civils país per país. I estem utilitzant el que vostè ha fet. I aleshores, jo li dic, ara, vostè sap on trobar les coses que he escrit, i m'agradaria saber on trobar les coses que vostè escriu. I no va haver-hi més comunicació. El que passa és que l'enfoc d'aquesta gent segur que és radicalment diferent, són tots enginyers, i llavors aquests diuen, vinga, va, fotem-li 253 variables, no? I aleshores, clar, tu no intentes explicar res, simplement tens un mega model que l'únic que vols és que s'ajusti les observacions i a córrer, diguem-ne, no? Però clar, no sé quina capacitat predictiva tenen aquestes coses, no?
Escolta, no hi ha un moment, heu identificat almenys algun punt a partir del qual el sorgiment d'un conflicte amb alguna de les variables, quan travessa una línia vermella, es produeix necessàriament un conflicte, necessàriament, vull dir, hi ha molta probabilitat que es produeixi un conflicte? No, sí, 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 això que deia, no? Per això, exemple... No, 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 i ho heu mesurat, sigui amb microtragini, sigui amb la P, sigui... No, no, bueno, això, no, el que... El que... Per exemple, això comença amb un índex de Gini del 0,8 o del 0,9, clar, tot depèn de la grau de polarització, però... No, però precisament, a veure, t'imagina't, a veure, imagina't el pitjor de l'índex de Gini, que és que hi hagi un que sigui mega ric i els altres tots siguin pobres. O sigui, el 0,90. Llavors, no? Llavors, sí, vale, i llavors dius, bueno, jo no sé si aquesta societat hi haurà molt de conflicte, perquè clar, que tu sàpigues de que, no sé, a l'illa de Cabrera viu un tio que, bueno, que té tot forrat d'hort i tal, però tu surts al carrer i tothom és igual que tu, en canvi, segurament, si veus que tots els de la Diagonal en amunt, no? Doncs tenen piscina, van de vacances, tenen un Mercedes i tal, i els de Diagonal cap a baix, ningú té cotxe, tots han d'anar amb bicicleta i no sé quant, dius, home, llavors jo crec que aquí sí que la cosa estarà una miqueta més xunga, no? Jo diria, eh? Però és que una cosa és la definició conceptual, del conflicte, i l'altra cosa és quan un conflicte concret es manifesta. Jo tinc la impressió que el conflicte es manifesta en la realitat per motius absoluts i no relatius. És a dir, tu pots tenir una distribució de la renta molt dolenta i no tenir conflicte. Ara, quan hi ha 500.000 famílies en un país que no mengen, llavors hi ha un conflicte absolut, no relatiu. I això és molt difícil de construir un model sobre això, perquè cada país té el seu nivell absolut. Per tant, jo crec que és impossible posar tot a la mateixa. Però crec que els conflictes es manifesten quan s'arriba a un nivell absolut insostenible. I això val per les situacions bèl·liques com per les situacions socials. A veure... Estàs pensant en Israel, Palestina? No, no, no. Sí, un exemple. No, estic anant massa lluny d'on són. És a dir, no, esclar, perdona, si estem dient que fa 10 anys que és difícil mantenir una situació social si guanyes 900 euros i el lloguer costa 600, i si l'única raó perquè el conflicte no s'hagi manifestat és que els avis estan ajudant els fills, la pregunta és molt lògica. Si no tingués avis, la pregunta seria, tindria conflicte o no, independentment de la distribució de la renda. Perquè el problema és absolut, no és relatiu. Però llavors el meu argument seria, segurament aquesta gent estaria en peu de guerra, però per poder ser una oposició efectiva, a més necessites recursos, i aleshores això, potser organitzaràs manifestacions, t'emprenyaràs molt, faràs vagues de fam, però no? I segurament la por ara amb en Podemos no és prou d'això, o sigui, hòstia, aquí pom, de cop i volta ha sorgit una organització que això sí que pot catalitzar gent, no? Les expectatives, però és igual. La cosa és difícil que hi hagi un catalitzador. I llavors, clar, pom, el problema és que ara de cop pom, han aparegut catalitzadors aquí al mig. I llavors, això sí que ara posa més neguitós, diguem-ne, no? Clar, però llavors és quan... Però això necessita recursos, i aquesta gent n'han tret de recursos, no? Per això han pogut muntar. Cert, però si me'n vaig a Àfrica Central, amb una situació similar, a Àfrica Central tinc una societat en què sí que és possible que un grup s'arregui i organitzi situacions agressives, perquè allà la societat això no ho permet, però és compatible amb la societat, aquí no. I per tant, per això deia abans que tinc la intuïció que de fet tindríem diferents models del món que reflexarien com cada societat accepta un determinat tipus de... Evidentment, aquí un conflicte armat no seria acceptable, però
respondria una mica a això, perquè jo aquí no em puc armar, als Estats Units sí que puc comprar-me, estudiar una altra situació, però a Àfrica Central sí, i de fet moltes situacions bèl·liques d'Àfrica Central responen a aquesta situació. A veure, però, o sigui, primer, jo no dic que expliqui completament, ja, aquí, jo dic que com a molt hem fet el 40%, o sigui que aquí hi ha altres factors. Després, hi ha coses fonamentals que en el model no hi són, i que són molt importants. Per exemple, us convido a que entreu a la pàgina de l'OECD. Entreu a l'OECD i poseu minerals. I llavors us sortirà una cosa que és el, com es diu, Norms Procedure, no ho sé. Hi ha hagut dos o tres reunions ja a Nairobi de tots els ministres de mineria de l'OECD i també de les grans companyies, Ford, Nokia, Intel, etc., per firmar un codi de conducta en el qual es comprometen a, una, no abusar del treball infantil en les seves formes pitjors, dos, no fomentar la violència sexual i la violació de les dones, tres, no finançar guerrilles ni comprar minerals a grups armats, quatre, això està allí, i per tant vol dir que tots aquests ho fan, si no, quin sentit té que reuneixin i firmin que no ho faran? Vale? I aleshores, clar, dius, home, a veure, és que el conflicte d'Àfrica, potser qui l'està finançant és que l'empresa B vol tindre l'exclusiva d'explotar aquesta mina i ara la té l'empresa A, i clar, si foto fora el govern d'aquest, el següent m'ho donaran a mi. I llavors, clar, això ja és un altre univers, diguem-ne, i clar, això no està en el model. I em sembla que a l'Àfrica això és brutal, però entreu-hi perquè és que posa els pèls de punta. Dius, com pot aquesta gent, sense que els hi tremoli la mà, firmar això? Dius, Maria, penso que hi ha molts bons estudis, però jo he llegit un parell d'estudis sociològics sobre l'upper class. Una de les coses que destaca és el que és conegut, però bueno, destaca que és aquests grups es segreguen i desapareixen de la visibilitat. Una característica molt coneguda és pàrquings privats exclusius amb l'entrada limitada i policia particular, etc. Bueno, això és el que deies. Vull dir que tu estaves descrivint posant una analogia o dir un altre cop amunt, no sé què. No, però això passa. Sí, sí. No de situació, sinó de desaparició de la visual de conflicte. Això és molt important. Sí, sí. No estic d'acord amb això. Sí, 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 sí. I les classes socials, de fet, desaparegut força, diguem-ne, força de la visibilitat social, el consumisme, la difusió d'una sèrie d'objectes, no? Sí, sí. Només faltaria. Sí, sí. Sí, sí. Però bé, si mires això, no? La distribució aquesta de les rendes de mercat, clar, doncs que allò era, és una distribució uniforme. I llavors, bueno, aquí, clar, és que no hi ha punts d'identificació, no? Perquè no hi ha una moda que dius, hosti, jo pertany a aquest grup, no? Però, Joan... Jo vull felicitar-te perquè per la conferència per allà tens un disseny, i després un parell de qüestions. Una, sobre la sortida fragmentadora i l'interès, com pots comprendre, va més enllà de l'interès purament estadístic. Sí, sí, sí. L'altre, el cicle econòmic i l'evolució de les desigualtats. Perquè jo diria que en aquests darrers 7 anys l'activació de processos de destrucció massiva d'ocupació ha generat, sobretot per aquesta raó, una augment espectacular en la desigualtat. En els treballs que havia fet la Marina fins fa 7 anys es posava de manifest com, per exemple, la persona de l'àrea metropolitana, va ser de més desigual Barcelona que l'àrea metropolitana, anava millorant en distribució personal de la renda. En els últims, entre l'any 2006 i l'any 2011, han tirat enrere 15 anys en aquesta millora. Aleshores, clar, el concepte que estàs utilitzant no es pot plantejar aquest tipus de problemes, però la inquietud que et porta des de fa tants anys en aquest tema, tu com perceps el problema de el cicle, les fases recessives, l'augment de la desigualtat, perquè poden tenir conseqüències dràstiques,
fantàstiques en processos. Doncs, a veure, per una part, sobre el primer punt, això és un article que vam publicar a l'American Economic Review, em sembla que és el 2008, que es deia això sobre la visibilitat de l'etnicitat, no? I llavors allí s'estudia en detall doncs les seleccions estratègiques, no? de cada grup social, no? I sota quines condicions es poden formar aliances. I doncs ara això també estem portant-ho a aplicar empíricament, perquè el treball aquest era conceptual en el sentit que el punt era si no hi ha cap motiu particular perquè sigui més atractiu el conflicte de classe que el conflicte ètnic, és a dir, si tens tant a guanyar amb un conflicte de classe com amb un conflicte ètnic, és més probable que hi hagi conflicte ètnic que no pas de classe. Això és un argument conceptual. I per què? Diguem-ne, no? Bueno, perquè, per una part, si augmentes l'homogeneïtat dintre del grup en un conflicte de classe, doncs estupendo, tothom sap el que vol. Ara no tens els recursos que fa falta. No? I en canvi l'altre, en el model hi ha diversitat d'interessos, o sigui, dintre d'un conflicte ètnic els pobres no trien fer el mateix que els rics, però els rics posen els diners i els pobres posen la feina, diguem-ne. No? I aleshores, clar, pels pobres és més interessant perquè segueixen guanyant alguna cosa i en canvi no han tingut que invertir res, diguem-ne. No? I aleshores això la manipulació estratègica per part dels rics. No? I ara estic acabant un article sobre el mateix, és un punt de vista molt diferent, no? Que és la religió i la religiositat com una manera de trencar el grup social de pobres, diguem-ne, no? I aleshores això en resulta menys impostos pels rics, diguem-ne, no? En el model aquest. O sigui, vaig des de molts angles diferents, vaig sempre cap a lo mateix. Llavors, sobre l'altre, realment, clar, això és un treball així molt, molt agregat, diguem-ne, no? I aleshores no entrem a això, mirar els cicles, les desigualtats. Els datos aquests és perquè em va tocar estar en una taula rodona en un congrés internacional que era sobre desigualtat i com que tothom parlava del Piketty, doncs jo ara faré l'anti-Piketty, no? Perquè és que em sembla molt més important socialment el que hem vist aquí que no pas si l'1% és més ric. No? I aleshores, doncs, sí, no? Passa que clar, aquí... per les dates que has vist de les enquestes, no? De fet, sembla que hi ha més canvi de tipus d'ocupació i canvi tecnològic que no pas atur, diguem-ne, no? Que l'explicació d'això. I per tant, clar, el que ens hem d'estar preocupant és, bueno, amb el tipus d'economia de mercat en què estem, clar, això està portant a unes retribucions molt esbojarrades, és a dir, la gent no qualificada està guanyant gairebé res i en canvi doncs, hi ha gent qualificada i executius que guanyen quantitats exorbitants, no? Heu vist la pel·lícula aquesta sobre la crisi, no sé si recordeu, no? Llavors que entrevistaven amb un executiu i llavors aquest deia, dius, hi ha gran retirat i deia, escolta, jo quan era executiu d'aquesta gran companyia doncs jo guanyava 50 vegades el que la secretària, diu, però és que ara guanya 1.000 vegades el que la secretària, no? I aleshores, clar, això és el que crea aquestes coses, no? O sigui, que hi ha un 10%, no? I això als Estats Units està molt estudiat, això que en diuen el skill premium, no? El que en treus de més per anar a una bona universitat, no? I tal, no? I clar, ha augmentat dramàticament en els últims 30 anys. I llavors dius, bueno, que hi ha gent que no val pels estudis, doncs mira, això és un fet de la natura, llavors aquests què, que es morin, no sé. Clar, abans, en la indústria, com que no... L'important era les hores que estaves allí fent no sé què i llavors si eres més llest o menys, era pràcticament irrelevant, almenys en les cadenes de producció, doncs aleshores això no passava, però clar, a mesura que el capital intel·lectual cada vegada és més important, no? en la teva feina, llavors dius, bueno, i què en farem de la gent que simplement té un coeficient intel·lectual baix? I, bueno, que es mori.